Saludem a una companya, Lliri Silvestre, companya periodista, paisana d'Alcoi. Lliri és periodista de Ràdio Nou a Alacant. Quina percepció tens tu? La gent la troba a faltar? Clar que sí, clar que la gent troba a faltar, sobretot conèixer més àmpliament coses que estan molt a prop de tu però que no vas a veure. Per exemple, en festes que estem parlant, es perd la visibilitat de moltíssimes festes xicotetes que són molt divertides, molt curioses i que abans sí que es retransmitien tant per Ràdio Nou com per Canal 9 i que tot el món podia en un botó conèixer la banyada de la Torre de les Maçanes, podia conèixer els nanos de Cocentaina sense anar, no feia falta, però almenys sabien que existia. Ja no sols les festes grans, el misteri d'Elx. A lo millor en Alcoi hi ha gent que no coneix, no sap que en Elx fan un misteri des de fa moltíssims anys, que és impressionant, o les festes de moros i cristians, les d'ací d'Alcoi, són molt espectaculars, però n'hi ha desenes en tota la província de festes de moros i cristians també molt curioses, com en la Vila Joiosa on fan el desembarco en la platja, és molt cridaner, i si no tens una televisió pública valenciana que t'ensenyi tots aquests racons que estan tan a prop de tu, no pots conèixer-los, no pots obrir la ment. Hem d'obrir la ment en la porta que tenim més a prop, i si la que tenim més a prop la tanquem, no podem saber, no podem comparar i saber i apreciar el que és nostre si no has vist que n'hi ha per ahí, per la resta de la província. Estem amb David Abad, de Compromís per Alcoi, és candidat a l'alcaldia de l'Ajuntament del nostre poble. El tema de la indústria cultural és un tema molt important. La indústria cultural, ja hem comentat que en altres països europeus suposa més d'un 5% del PIB, que representa una indústria fonamental i que en el País Valencià està un poc desangelat, i clar, en la desaparició de Canal 9 molt més encara. Jo crec que aquesta indústria cultural ha de revitalitzar-se de molts aspectes. I jo, en l'imaginari col·lectiu d'Alcoi, per exemple, parlem de que molts alcoians han d'anar-se'n a treballar fora, i és cert. Però en l'imaginari col·lectiu dels alcoians tenim sempre, i pensem en enginyers, sobretot en tècnics, que pot ser una de les coses que més està donant la ciutat, però també hem de pensar en actors, en periodistes, en dobladors, en tècnics audiovisuals, que són persones que al moment desapareix Canal 9 i n'hi ha un sector audiovisual fort en el País Valencià, també hauran d'anar-se'n d'Alcoi. Vull dir, el sector audiovisual està centrat en aquests moments en Madrid i en Barcelona, i en el País Valencià estàvem parlant de l'1% de tot el sector audiovisual, entre l'1 i el 2%. Jo crec que és necessari que aquest sector audiovisual, que inclou moltes coses, i que en Alcoi tenim guionistes, tenim molts actors, inclús músics, és necessari que estiguen així, que puguen quedar-se així.